En aquest vídeo us ensenyaré un experiment molt simple de realitzar en què es mostra l'equilibri de les forces. Necessitarem una copa de vidre, un escuradents, dues forquilles i un encenedor. En primer lloc, posarem la copa sobre la taula i agafarem les dues forquilles. El que farem amb les dues forquilles és ajuntar-les, que quedin ben fixades perquè no se separin. Llavors agafarem l'escuradents i el posarem entremig de les dues forquilles, d'aquesta manera. Ara el que haurem de fer és trobar el punt d'equilibri, és a dir, que l'escuradents s'aguanti horitzontalment sobre la copa amb el pes de les dues forquilles. Per últim, encendrem l'escuradents per l'extrem que dona a l'interior de la copa. Com heu pogut observar, la flama ha anat cremant l'escuradents fins a arribar al vidre de la copa. Això ha succeït perquè en entrar en contacte amb un altre material, en aquest cas el vidre, l'escalfor ha anat cap a ell i per tant la temperatura de la fusta de l'escuradents ha disminuït, provocant així que la flama es consumís. El que hem fet en aquest experiment és buscar el centre de gravetat, que és el punt imaginari on s'hi concentra tot el pes del cos. És a dir, tot el pes de les dues forquilles i de l'escuradents es concentra just al punt on l'escuradents toca amb el vidre de la copa. Aquest experiment es basa en la primera llei de Newton, que diu que perquè un cos estigui en equilibri, la suma de totes les forces externes ha de ser igual a 0. És a dir, aquest escuradents està en equilibri perquè fa força cap avall i hi ha una altra força de reacció que va cap amunt, que és la que fa la copa. Aquest objecte està en equilibri estable perquè el seu centre de gravetat està situat en la mateixa línia, és a dir, en la mateixa vertical, que la base que el sustenta, que en aquest cas és la copa. Si s'hi aplica una força, com per exemple si toquem amb el dit les forquilles, el cos es trasllada, és a dir, es mou una mica, però de seguida recupera la seva estabilitat. Per últim, una de les conclusions que podem extreure d'aquest experiment és l'explicació del per què l'escuradents segueix en equilibri després de cremar-ne un tros. Com que la gran majoria de pes que es concentra al punt de gravetat ve de les forquilles, si traiem un pes tan petit com el del tros d'escuradents, no té efecte. Per tant, l'objecte no es desequilibra.